La xarxa per uns menjadors escolars saludables i sostenibles aposta per millorar aquest servei per convertir-lo en un espai que incorpori l'educació cap a una dieta saludable elaborada amb producte local i de temporada. Avui s'han celebrat a Inca les jornades Alimentant el futur, en què representants de les escoles, les famílies, la pagesia i el govern han compartit experiències i han fet propostes de millora. Recalquen que els menjadors són un espai educatiu més i no es poden convertir en restaurants per a alumnes. Han posat com a exemple el menjador de l'Aró, que compra un 50% de producte local i ecològic. Necessitem que des de dins l'escola, des de les comissions de menjador se treballi per vetllar per aquesta millora del menjador i des de l'administració s'aportin les eines de seguiment per assegurar-nos que els contractes i les licitacions se compleixen i ajudar a que tothom faci bé la seva feina. Quan es va iniciar el projecte hi havia 85 usuaris al menjador i ara en tenim 200 i pico, o sigui que els números ja parlen per si mateixos i els nostres fills estan aprenent a menjar molt bé, estem molt contents amb la qualitat. Lo que estamos haciendo es intentar no solo alimentar, sino enseñar a estos niños a que se alimenten por el resto de sus vidas. Entonces darles una cultura alimentaria es muy importante.